Bona tarda. Bueno, vull estar, que no sé cap, però bueno, l'anfitrió s'ho mereix. Teniu aquí el senyor Cuevillas, ens farà la presentació la Marta Civit, que és regidora, advocada i coprofessora de la Universitat Rovira i Virgili, que el presentarà. Li volem donar des de l'ANC la Conca moltes gràcies per venir, sabem que té moltes coses i sobretot des de divendres encara més, i li donem moltes gràcies. Recordem també que el proper divendres, dia 16 de novembre, a l'Espluga de Francolí a les 8, vindrà el vicepresident de l'Assemblea Nacional, Pep Cruanyes, també a fer una conferència. I el 29 de novembre tindrem el Jordi Borràs aquí a Montblanc també. D'acord? Us animem que anem seguint amb aquest cicle de xerrades de tardor que ja va començar amb el Joan Canadell. Moltíssimes gràcies. Senyor Jaume Alonso Cuevillas, senyors i senyores, com a advocada i també com a regidora de l'Ajuntament de Montblanc, voldria donar les gràcies en primer lloc a l'ANC per haver comptat amb mi per fer aquesta presentació del Jaume Alonso Cuevillas, que a banda de ser conegut o més conegut mediàticament per ser l'advocat del molt honorable president Carles Puigdemont, també té una vasta trajectòria tant a nivell jurídic com acadèmic. És llicenciat en Dret i en Ciències Econòmiques i d'Administració d'Empreses. També és doctor en Dret i catedràtic de Dret Processal a la Universitat de Barcelona. També ha ocupat importants càrrecs a organismes i institucions de diferent índole. És exdegà de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona, expresident del Consell de l'Advocacia Catalana. Fou també president de l'Associació Catalana per l'Arbitratge, vicepresident del Consell General de l'Advocacia Espanyola, entre d'altres. I ja paro aquí perquè té un currículum molt, molt extens. En relació a l'assumpte que avui ens ocupa, la judicialització del procés, cal assenyalar que a nivell temporal ens trobem en un moment clau i de màxima rellevància, donat que la setmana passada vam conèixer el contingut dels escrits d'acusació presentats per la Fiscalia General de l'Estat i per l'Advocacia General de l'Estat, que, tal i com vostè sempre assenyala, són un absolut despropòsit. I esperem que avui ens en pugui fer també una pinzellada. A continuació, m'agradaria fer una petita reflexió a títol personal. Preparant-me aquesta entrevista, aquesta intervenció, vaig topar amb una entrevista seva, també molt recent, on assenyalava, seguint amb la temàtica anterior, que el contingut dels escrits d'acusació no l'havien sorprès en absolut. També comentava que va arribar a pensar que amb l'entrada del Partit Socialista a la presidència del govern de l'Estat espanyol i, en conseqüència, el nomenament d'un nou fiscal general de l'Estat, tal vegada les coses canviarien i passarien a ser una mica més racionals i menys antidemocràtiques. He de confessar que jo també ho vaig pensar, però res més lluny de la realitat. I tot això doncs, em porta a pensar cap on estem anant, no? Cap a on ens estem dirigint. La politització del poder judicial és una evidència. Quan estudiava dret, ja fa uns anys, sempre pensava que la independència o que la imparcialitat del poder judicial no podia ser garantida al 100%, tal com proclama la mare de totes les normes, la Constitució espanyola. A l'article 117, literalment, ens diu el següent. Diu, la justícia emana del poble i s'administra en nom del rei, per jutges i magistrats integrants del poder judicial. Atenció, se'ns diu que aquests jutges i aquests magistrats són independents, cosa que crec que avui en dia s'ha de ficar en dubte, doncs ha quedat més que patent que l'intervencionisme a nivell polític i a nivell econòmic és flagrant. Per altra banda, se'ns diu que aquests jutges i aquests magistrats són inamovibles, són responsables i estan sotmesos únicament a l'imperi de la llei. Això de l'imperi de la llei també ho hem de ficar en dubte, perquè s'han tipificat determinats fets com a delictes quan no compleixen els requisits previstos al Codi Penal i els han fet entrar com han pogut, amb calçador. Que els jutges i els magistrats són persones, això ho sabem tots, i com a tals, de forma intrínseca, porten una motxilla carregada de principis i de creences pròpies, que d'alguna manera han de quedar reflectides a les seves decisions.
Tanmateix, sempre he cregut que els jutges, dieu-me innocent, tenien la capacitat de poder abstreure's i prendre decisions de la manera més objectiva possible. Però veient les circumstàncies actuals, ho fico en dubte. És una realitat que tots estem vivint i molt sentida per tots els ciutadans. Fiquem, per exemple, sobre la taula el cas Otegi o el cas molt recent d'actes jurídics documentats, no? On el Tribunal Suprem fa uns dies va emetre una sentència i en la qual es determinava que aquests impostos l'havien d'abonar les entitats bancàries. Hores després apareix un comunicat, que és un fet absolutament inèdit, on es diu que per raons d'incidències econòmiques i socials d'aquesta decisió, aquesta sentència queda en stand-by i es du a terme una reunió dels membres del Tribunal Suprem i ahir, a última hora, se'ns diu que hi ha un canvi, que hi ha un canvi i que a partir d'aquest moment això passaran a abonar-ho als clients. I avui, per més inri, surt el Pedro Sánchez i diu que el govern farà un decret llei en el qual es prohibirà que a partir d'ara aquest impost sigui abonat pels clients i serà obligatori per part de les entitats bancàries. A què estem jugant, no? A què estem jugant? Per què no es qüestionen les decisions judicials que tenen a veure amb el procés, però sí aquelles que afecten els poders econòmics o a l'administració pública? Tot això només comporta dues coses. La primera, un absolut desencís respecte a la justícia, i la segona, una greu inseguretat jurídica, donant-nos a entendre que l'últim que els importa és la veu i la voluntat del poble. I fins aquí la meva petita reflexió, una mica pessimista, però és el que sento en aquest moment. Espero que el senyor Alonso Cuevillas ens doni una visió una miqueta més optimista i més esperançadora sobre el procés. Us deixo amb ell. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, regidora i companya. Moltes gràcies també a l'ANC de la Conca per organitzar l'acte. Bona nit a tots. He de dir dues coses, una que m'he enterat i l'altra que ja sabia fa uns dies. No? M'he enterat que hem d'estar a aquesta sala, que no hi ha prou capacitat perquè ens tenen agafada una sala més gran que hi ha aquí al costat. No? I també m'he enterat que per culpa d'això hem tingut que canviar el títol de la ponència, no has dit, la judicialització del procés, quan li teníem que haver dit el passatge de l'horror. No? El passatge del terror és com es tenia que dir aquesta, que és la que s'està fent aquí. Bé, intentarem animar una mica, Intentarem animar una mica perquè veritablement el passatge del terror actual és tremendo, No em va sorprendre en efecte gens rebre els escrits d'acusació. Diuen el mateix que deia la querella, que és el mateix que deia l'auto de processament i és el mateix, No hi ha delictes ni de rebel·lió, ni de sedició, ni de malversació. Ho he dit jo, que sóc l'advocat de part, no té cap credibilitat, però ho han dit això catedràtics de dret penal de tota Espanya, gens indepes, Per tant, no són sospitosos aquests, De Sevilla, d'Extremadura, de Canàries, De la Laguna, de tot arreu, no? Ho han dit l'expresident del Tribunal Suprem, del Consell General del Poder Judicial, l'exfiscal en cap de... Ho ha dit molta gent. Ho han dit els tribunals alemanys amb una contundència total i és evident, qualsevol que el llegeixi, després faré una breu referència, que qualsevol que llegeixi només el que diu el Codi Penal, que no hi ha hagut delictes. Jo aniré una mica al gra, perquè com que actualment tots estem a segon de màster, perquè quan vaig a fer xerrades aquí... No, les preguntes que em fan són de nota, Vull dir que no, que tothom avui ja sap de què va tot, i per tant donaré quatre pinzellades. Aquí tenim, la Juan Carlos seria això, un doctorat, no? Però nosaltres tenim un màster real, no real, sinó real, i en sabem molt, dos pinzellades. Quin és el problema? Vivim en un estat imperial, No té imperi, però té una mentalitat imperial. I és un estat que s'ha ferit el seu orgull, Perquè recordeu la vicepresidenta, no haurà urnes, no haurà papeletes, no haurà col·legios, no haurà votacions, urnes, paperetes, col·legis, votacions, però el Puigdemont no va votar, el segueixen amb un helicòpter, se li escapa sota un pont. I llavors tot això fa que tinguem un estat ferit amb el seu orgull, no va saber reaccionar sinó amb la violència de l'1 d'octubre, no sé si fa més mal
que ens paguessin o que després neguessin que ens havien pagat, que eren fake news, que no, que algú que va tenir una mica d'ansietat, un que es va pagar un surt, els policies sí, pobres, que hi ha un que es veu que té l'ungla ben negra, un trosset, tot això que van dir. Després el Rajoy va dir en una reunió, en una cimera europea, perdó, el traductor del Rajoy va dir en una cimera europea, no es preocupeu que amb aquestes eleccions que hem convocat ja està arreglat, los vamos a descabezar, estan en liquidació, us en recordeu, i resulta que les forces republicanes tornen a guanyar les eleccions. Llavors, bueno, els geos, recordeu, amb el tub, per si el Puigdemont venia per les clavegueres amb un tub nedant, la patrulla canina a la frontera per si entrava, tot això, tot aquest cúmul de despropòsits fa que tinguem un estat que està enrabiat, està enrabiat, està ferit amb el seu orgull. I llavors, des de Madrid, des del que són el centre de poder, pensen que això ha estat un desafiament a l'Estat i que això és intolerable. I com que és un desafiament a l'Estat i és intolerable, doncs se van enterar. I les va caer tot el peso de la llei que ens inventem, i a més ha vist per navegants que no se li acudeixi mai a ningú, ni altra generació de catalans, ni bascos, ni canaris, ni gallecs, a ningú que se li acudeixi fer una cosa similar. L'ordenament jurídic espanyol vigent, sabeu, ho he explicat moltes vegades, tot allò que és il·legal és delicte, només és delicte aquelles coses que preveu el Codi Penal, que d'entre les moltes conductes que són il·legals, només algunes poques són delicte. I resulta que el que s'ha produït a Catalunya no és delicte, perquè va ser-ho entre 2002 i 2005, quan el que preocupava Espanya era el Pla Ibarretxe, van modificar el Codi Penal i van tipificar, es diu, van regular unes conductes del Codi Penal, convocatòria de referèndum il·legal, organització de referèndum il·legal, finançament de referèndum il·legal, això era delicte, estava castigat entre 2 i 5 anys de presó, i llavors quan arriba el Zapatero, la segona llei que aprova el Zapatero és derogar això, perquè el Pla Ibarretxe s'havia acabat, i a més a l'exposició de motius diuen no cal, i el debat parlamentari, l'ordenament jurídic té altres mecanismes, si hi ha mai una declaració, doncs la declarem inconstitucional i punt, i s'ha acabat. I per tant, el debat hi ha qui diu el tanto que si mai algun Parlament vol declarar independència ho fa de forma pacífica, això no és delicte, no tenim instruments per això, però diu no cal. I així està. I llavors la conseqüència és que si hi havia un delicte per convocar un referèndum il·legal o per finançar-lo que anava de 2 a 5 anys, i això ja es treu del Codi Penal, avui resulta que la convocatòria d'aquest referèndum no, doncs serà rebel·lió i va fins als 30, i serà malversació i va fins als 12. És un despropòsit absolut. És un despropòsit absolut, no perquè ho digui jo, sinó perquè ho diu qualsevol que tingui un mínim de... No, no hi ha de coneixement jurídic, de sentit comú, i ho han dit amb molta contundència els tribunals alemanys. Certament, quan va haver-hi canvi de govern, vam albergar certes esperances, perquè a mi m'arribava que la fiscal general, la nova fiscal general de l'Estat, també pensava que aquí no hi havia ni rebel·lió ni sedició. I per tant, si pensava, i amb un òrgan jerarquitzat, fiscal general, tinent fiscal, té inclús no només el principi de jerarquia, sinó terminologia militar, doncs que n'hi havia prou que la general donés instruccions als coronels i els digués, escolta'm, jo no veig que aquí hi hagi delicte, rebel·lió ni sedició, i per tant no mantindrem aquestes acusacions. Va haver-hi una reunió al setembre entre la general i els 4 coronels, els 4 fiscals de sala del Tribunal Suprem, que són els mateixos que estaven portant l'acusació en època dels 2 anteriors fiscals generals nomenats pel PP, i els coronels van quadrar a la general. Li van dir, usted comprométase a que no se meterá con nuestro trabajo. I la dona doncs no va tenir prou autoritat i per tant han seguit amb el mateix. A partir de que vam tenir coneixement d'això, òbviament ja no teníem cap esperança de que hi hagués cap canvi, cosa que a més tenia molt fàcil perquè venia avalada perquè un tribunal com l'alemany havia dit exactament el mateix. La justícia espanyola, tant la Fiscalia com el Tribunal Suprem, l'Audiència Nacional, estan absolutament bunkeritzats
s'han erigit en defensors de la unitat d'Espanya i això els hi justifica tot i per tant inclús diuen, bueno, quitaos políticos, quitaos gobierno ni del PP ni del PSOE perquè nosaltres vamos a arreglar el problema. Ja vam veure el Foro Cotxes, aquell judicial, quins són el tipus de comentaris que es feien i per tant això vindrà amb la màxima contundència. Tindrem un judici, dos judicis, o tres, perquè tenim molts judicis. Pensem que parlem sempre de presos i exiliats, però hem de parlar de presos, exiliats i imputats, això que ara li diuen investigats, però que se segueix dient tècnicament imputats, perquè tenim vora 1.000 persones, entre alcaldes, regidors, mestres, Mossos, acompanyants del Puigdemont, activistes diversos, pallassos, mecànics, tenim vora 1.000 persones imputades. I ara, per tant, diversos judicis, el més important, òbviament, el del Tribunal Suprem, també el de l'Audiència Nacional, on demanen 11 anys el major Trapero i els altres membres de la cúpula d'Interior, el judici del 13, que va més retrasat, però que també es posarà en marxa. Per tant, tindrem un judici, em centro amb els més importants, amb el del Suprem, o aquí començarà el judici, sembla que cap al mes de gener, és possible que abans es facin unes qüestions prèvies, com avui les hem plantejades, avui he presentat un escrit a l'Audiència Nacional qüestionant la competència, són coses que es solucionen o s'han de resoldre prèviament a començar el judici pròpiament dit, això suposo que també es passarà al Suprem quan ens donin termini i llavors començarem el judici ja pròpiament dit, calculem que el gener passat rei serà duríssim, perquè això vol dir que tindran que traslladar novament els presos a Madrid, que a més cada dia hauran de fer el trasllat des de les presons que estan a la perifèria de Madrid cap al lloc on es faci el judici, que no sabem encara, amb furgones conduïdes amb poca delicadesa, exposats per darrere, per les hores que hauran de sortir de la presó probablement no hauran esmorzat, estaran allà en un calabosso fins que comenci el judici, han de tenir el cap clar per això, a l'hora del dinar doncs, els tindran allà també amb el calabosso, els donaran un ranxo, no un càtering, un ranxo això, i és a dir que no tindran ni tan sols la frescor necessària de la concentració per poder afrontar el judici amb unes mínimes garanties. Per tant, el judici serà duríssim des del punt de vista humà pels nostres presos. El judici... Avui hem rebut una resolució, una providència del jutjat que de les 200 i escaig proves que demana el fiscal, el Suprem ja li diu, escolti'm, fiscal, digui'm cada una d'aquestes proves, cada un d'aquests testimonis perquè el vol. I això vol dir que volen dir, escolta, no em toqui els nassos, i total ja sabem la sentència que dictarem perquè tantes proves, no? Això ho han fet amb la Fiscalia i després suposo que ens ho faran a nosaltres. Per tant, tindrem un simulacre de judici on la sentència ja està dictada, no, però decidida ja està, perquè ja fa molts dies que a Madrid ho van dient, no, això se va des del principi, ho estan dient, no? I després d'això haurem d'anar, la sentència sortirà, com que hi ha separació de poders, i un poder no mira el que fa l'altre, la sentència no sortirà abans de les municipals, sortirà immediatament després i per tant el juny, juliol, potser se'n van al setembre, octubre, en funció de com estigui el clima, sortirà la sentència i després de la sentència haurem d'anar al Constitucional. Allà el Constitucional històricament, i en estudis fets, només admet un 9% dels recursos que se li presenten. A nosaltres ens estan admetent el 100% tots, és que som tan bons els advocats del procés que ens ho admeten tot, però llavors ho posen en un calaix, haurem d'esperar que resolguin això, poden estar, no hi ha cap termini previst, 3, 4, 5 anys, i quan resolguin això podrem anar a Estrasburg, i Estrasburg resoldrà aproximadament entre un any i mig i dos des de que puguem anar. Per tant, des d'avui estem parlant d'entre 5 i 7 anys perquè puguem tenir una resolució favorable, com segur tindrem a Estrasburg. Però aquesta era la part dolenta, aquesta era la part que quadra amb el teu desànim, però ara ve la bona. La bona és que guanyarem. La bona és que guanyarem perquè això és insostenible. Fixeu-vos, l'Estat espanyol ha fet tot el que tenia a les seves mans per intentar aturar això. Ha empresonat de forma absolutament injusta els nostres líders.
va aplicar un 155, un 155 absolutament il·legal. Quan es discutia la Constitució, l'any 78, 77, 78, de la ponència constitucional, es va discutir expressament, aquest és un precepte copiat de la Constitució alemanya de Weimar que no s'ha aplicat mai en allà, i es va discutir si aquest precepte permetria en el futur poder cessar amb un govern autonòmic o dins del dron parlament, i es va dir que no, que el que permet, com textualment diu, és que des del ministre de l'Interior li doni ordres directes als Mossos. Això sí que ho permet, però no cessar amb un govern ni dissoldre un Parlament. Ho van fer, van convocar unes eleccions que van tornar a perdre. Ens han prohibit investidures, ens han prohibit la investidura del Puigdemont, reunint-se un dissabte d'urgència. Aquesta justícia que és tan lenta, amb un dissabte, i estaven tots guiant-se hacia la sierra, i els fan ben venir, uns altres que no van poder anar a la llotja del Bernabéu aquell dissabte, però allà quadrats fins que van dictar a les 10 de la nit les mesures cautelars. Després no van deixar que el Sánchez anés a prendre possessió. I encara més bèstia, per si no fos poc, el Turull l'empresonen a mitja investidura. Primera votació i de la primera a la segona, ja no pot presentar-se a la segona perquè l'han empresonat pel mig. És a dir, ha fet el que ha pogut. Ha imputat, com abans deia, a prop d'un miler de persones, des d'activistes, avui l'Adri i la Tamara, ja, afortunadament han dit que no és terrorisme i per tant no és competència de l'Audiència Nacional, però segueixen imputats per desordres públics, no sabem per què, i seguirà la cosa endavant. Han intentat fer tota la por possible. Han intentat alertar empreses com la SEAT, o com tantes, i la SEAT perquè aquí hi ha un directiu de la SEAT, perquè marxin, han fet tot el que podien i aquí estem. Aquí estem competint amb el passatge del terror, que té mèrit, que esteu escoltant un advocat en comptes d'estar al passatge del terror, que és molt més interessant que el que jo pugui explicar, i ahir en un altre lloc, i demà, i veig que hi ha gent per fora que gairebé, hola, què tal, gairebé ni em veieu, i així a tots els pobles i ciutats. I cada vegada que ens criden a mobilitzar, estem. Cert que les darreres setmanes hem tingut cert desànim perquè hem vist que els partits no es posaven d'acord. Però això, com ha dit el president Puigdemont, si volem veure la força de l'independentisme o del republicanisme, no mirem els partits, mirem a la gent. I d'això ens en sortirem la gent, sens dubte, facin el que facin els partits. I per tant, com que aquí estem, i malgrat tota la repressió, totes les amenaces, aquí estem, i som més de 2 milions que hem desconnectat del tot, perquè aquella seducció que volien fer, jo reconec que són molt seductors, tant la Soraya com en Millo, però bueno, a mi no em va estar a punt, però no em van acabar, aquella operació seducció que tenien que fer, i jo crec que la desconnexió és irreversible, absolutament, estem tots nosaltres desconnectats, som més de 2 milions desconnectats, i cada dia hi haurà més gent, perquè hi ha gent que és dubtosa encara, que no acaba de veure clar, però com està veient, i encara els hi costa, perquè costa donar crèdit, està veient la repressió desaforada de l'estat espanyol, que no respecta cap dret, cap garantia, que s'està patant absolutament totes les costures del seu propi estat de dret, cada dia hi haurà més gent a aquesta banda, i difícilment gent que està a aquesta banda passarà a l'altra. Tot això vindrà acompanyat per una crisi econòmica que patirà, i patarà l'estat espanyol, una crisi econòmica que es materialitzarà ara ja al juny quan el Banc Central deixi de comprar completament, el desembre deixa de comprar la meitat, el juny deixa de comprar completament deute i per tant els interessos del deute seran impagables, amb una crisi de pensions, les pensions són impagables, amb una crisi d'atur, que a més a la que pugin els tipus de pensió, els preus, els tipus d'interès i les pensions, encara hi haurà més atur, és a dir, a l'estat espanyol li ve una crisi tremenda a sobre, a part de totes les crisis, de totes les institucions, és que mireu el que vulgueu, la monarquia, l'exèrcit, la policia, acaben de destituir el cap superior de Navarra per fer comentaris feixistes, a l'exèrcit, als jutges, mireu la universitat, bueno, Juan Carlos l'han fitxat al Marwenda, estan fent una campanya d'imatge, és a dir, mireu la institució que voleu i veureu que s'està desmoronant, s'està desmoronant tot. I tot aquest còctel és el que ens fa ser optimistes, perquè la segona meitat del 20, el segon semestre del 20, si no m'equivoco, la Merkel serà la presidenta de la Unió Europea i això ho vol arreglat, ja li va dir el Sánchez.
que això només es pot arreglar votant. El Sánchez diu, bueno, pues votaremos un estatuto y les dejaremos que tengan vasos amarillos, si somos así de magnànimos. Però clar, això no cola, no? I el que hauria de fer Europa seria aplicar l'article 7 del Tractat Fundacional, que és aquell article que diu que quan un estat no compleix els estàndards democràtics mínims, cosa que acaba de demanar el Parlament flamenc i el Parlament Federal belga, se'l pot suspendre de drets a la Unió. Però això, amb un estat de la importància demogràfica i econòmica de l'estat espanyol, amb un president tan guapo que la Merkel se'l mira així, això no ho faran. Però, en canvi, una intervenció econòmica és molt probable que la tinguem. I sota la mà d'una intervenció econòmica és molt possible que tinguem, jo tinc el convenciment de que tindrem aviat aquest referèndum pactat. Cosa que no es produirà segurament amb llums i taquígrafs. Un dia passaran coses i no sabrem per què, però passaran. Com tampoc vam saber que l'1 d'octubre la policia estava pagant i de cop va deixar de pagar. Resulta que és l'Iceta que va trucar. Però bueno, jo crec que venia de més a dalt la trucada, no? I per tant, de la mateixa manera que a l'1 d'octubre es va rebre una trucada que va suposar la fi de l'actuació policial, hi haurà moviments al si de la Unió Europea que imposaran aquesta solució per via de referèndum pactat, no en tingueu cap dubte. Amb això acabo la primera intervenció, perquè suposo que està previst que hi hagi debat o no, qui manqui. Sí, vale. Doncs, i dient això, potser algú m'ho ha sentit perquè ho dic sempre, perquè ho penso, no? Patirem, portem un any patint i patirem. I patiran els presos, ells estan molt bé, ells estan molt forts i sòlids i estan molt mentalitzats i resignats i han d'estar anys en allà. Patiran les famílies, patirem tots, el consum d'ansiolítics s'ha disparat a Catalunya el darrer any, dades del Col·legi de Farmacèutics, els fisios estan treballant més que ara, estan tots contractats, sí, clar, vull dir, tots hem patit molt, tenim més coneixements jurídics, però estem tots més baldats, amb el patiment que hem tingut aquest any. La primera temporada de la sèrie, si això fos una sèrie del Netflix, el guionista l'haurien tirat enrere i dir, això no s'ho creu ningú, massa bèstia, no? Doncs la primera temporada ha comportat molt patiment, aquesta segona que acabem de començar patirem molt també, ens ve molt de patiment, però resistirem perquè aquí estem, malgrat tot aquí estem i és un poble que venim resistint des del 1714 com a mínim, no? I si no abans de la Guerra dels Segadors, és a dir, ja tenim tradició de respectar i per això tingueu la seguretat que més aviat que tard per molts factors i alguns que òbviament doncs passaran, no? Que patirem una temporada, seguirem patint, però que resistirem i que més aviat que tard guanyarem, segur. Mentre donem pas a la primera pregunta, m'he oblidat abans de dir-vos que he parlat aquesta tarda amb el president Puigdemont, li he dit que venia aquí i m'ha demanat que us traslladi una salutació. M'ha demanat que li enviï una foto, per tant jo ara faré una foto, si algú no vol sortir que s'amagui. I a Badalona es van posar de peu i van començar a corejar president, i ahí lo dejo, per tant jo ara faré la foto o el vídeo, i si voleu saludar el president així ho farem, no? Ja li diré que, a més, ha estat espontani, Doncs, bueno, després d'aquesta primera classe magistral, perquè tots i totes hem après molt, i sobretot per la manera més planera que ens ho diu, si algú té una pregunta per encetar una mica el debat... Tots alhora, no? Aquí. Jo només vull fer una pregunta. Amb això que has dit que... Pot arribar que estiguem 8 anys a la presó, aquesta gent, amb això que has dit, fins a arribar a Estrasburg?
Si no passa res pel camí, sí. És a dir, aquí hi ha dos fronts. Hi ha el front judicial i el front polític. Amb el front judicial, el meu pronòstic és que hi haurà condemnes dures al Tribunal Suprem, que es vindran confirmades al Tribunal Constitucional, potser rebaixen, potser al final diuen en comptes de rebel·lió, conspiració per la sedició. És igual, però condemnes dures en tot cas, i que això haurem d'anar a Estrasburg i Estrasburg ho deixarà sense efecte. Però perquè això passi, efectivament, són 6, 7, 8 anys inclús. El que estic dient és que abans que arribi això passaran coses. I aquestes coses passaran per l'àmbit polític. Mira, una cosa que no he dit perquè estava pactada, estava esperant aquesta pregunta, és que quan vam començar tota aquesta feina, i amb el Gonzalo Boy anàvem amb la primera euroordre amb els advocats belgues, la feina que teníem era convèncer els nostres propis advocats. Es miraven, aquests tios estan xalats. No? Entre que el Gonzalo parlava amb ells en anglès, jo parlava en francès, entre ells parlava en flamenc, que allò era com, bueno, com la UNESCO, no? No, ens miràvem, no els hi quadrava. Escolta'm, és un estat de dret, una transició incominable, una monarquia parlamentària, separació de poder, no els hi quadrava el que els estàvem explicant. I ara ja ho han començat a entendre. I quan parlem amb gent, us asseguro que l'opinió pública internacional ha canviat radicalment. Al principi no ens recolzava ningú, perquè la declaració d'independència unilateral no els hi va agradar, no tenia garanties perquè van fer amb aquelles multes coercitives, recordeu, van fer renunciar tots els membres de la sindicatura electoral, per tant, els observadors internacionals no van poder-ho validar, i per tant no ens recolzava ningú. Arrel de la desproporcionada actuació de l'Estat espanyol, això ha començat a canviar. Ha començat a canviar i cada cop tenen els ulls més oberts. Sembla com un bebè quan li ensenyes una cosa que va obrint els ulls i dius, però com els pot obrir tant de dibuixos animats? No? I encara els hi costa. Jo he tingut converses amb col·legues universitaris europeus, amb parlamentaris de diversos colors i països, amb periodistes. Recordo una Machins parisina que venia de la... De, com es deia en aquella que venia de la... Una que era així com el parisina que venia... De France Press o no sé què. Bueno, una que era xovinista, no sé què, i venia com atacant-me. I llavors jo li va explicant coses tranquil i no sé què, i va sortir un bon dia, va sortir horroritzada. Els hi costa perquè no concebeix... Clar, és que vull dir que un jutge... pugui fer un comentari d'un assumpte que porta fora del procés és una cosa insòlita. Aquí l'ha fet des del president del Tribunal Suprem, que va dir que lo que, bueno, que, es le, que esto es la estrategia defensiva de l'abogado de Puigdemont. Això és que, clar, el president del Consell de la Magistratura italiana o alemanya mai se li acudiria criticar el que fa l'advocat d'un cas que està sub judice. O fiscals, jutges, el govern, periodistes. La demanda que li vam posar al Llarena no sé si té gaire recorregut, ja veurem, perquè hi ha problemes de jurisdicció i tal, però és que allà seria insòlit, increïble. I resulta que no només això, sinó que quan la reacció, perquè tenia per objecte principal aquesta demanda, posar de manifest la manca d'imparcialitat del jutge instructor, i vam posar de manifest que la manca d'imparcialitat és de tot el sistema, del jutge instructor, del Consejo del Poder Judicial, del govern que es gasta mig quilo perquè no el condemnin a pagar un euro, i són bons amb números també, i per tant no donen crèdit. També hem tingut el problema que amb la detenció d'en Puigdemont a Alemanya, el Consell de la República, que es tenia que posar en marxa el curs passat, s'ha anat posposant tot i s'ha enredarit tot, i ara començarà i hem de fer una feina internacional important, que la faran els polítics, però des del Consell de la República, des d'altres instàncies, però també l'hem d'anar a fer a les institucions. El 26 de maig és important que tenim tota Catalunya de groc, que a tots els municipis tinguem forces republicanes al front, que les europees també votem tots forces republicanes i que seguim demostrant de forma, com a la darrera, el darrer 11 de setembre, que aquí seguim tots i que per tant això que deia que el conflicte, es pensen que són zombis, us ho dic, pot seure, que em fas pena, sí. És com un alumne, o és que tens un altre, una alumna molt aplicada que està de peu, em feies patir. Us faig saber, per si no ho sabeu, que no teniu personalitat. Cap ni una. No. Hi ha una gent que té un comandament que, mira que esteu somrient i tal, però quan toquin el botó sereu violents.
ho he llegit amb una resolució judicial, tots aquí pacífics i no sé què, però bueno, sou una massa enfervorida que el dia que el Sánchez o el Cuixart o qui, no sé qui toqui un botó, tots sereu zombis, gremlis, se us posaran els ulls vermells i us tornareu violents. No donen crèdit. I això és el que hem d'anar a treballar per fer-ho més evident encara, que els costa entendre-ho, és que és increïble. Avui em comentava un company meu d'escola que treballa en una multinacional alemanya, que dinava amb els alemanys, i que els hi anava explicant i que ens anaven posant la sopa per l'orella, que no en tenien res, no? Sisplau, aquests anys que passaran a la presó seran restats dels que sortiran No, de la presó, segons el meu pronòstic, i no dono garanties, no signo cap contracte, segons el meu pronòstic sortiran abans, però sortiran no perquè ho digui Estrasburg, sinó perquè serem república. Abans de que passin els 7 o 8 anys. Ho he dit abans, això és insostenible. I jo crec que abans de que la Merkel acabi el seu mandat, això està solucionat. Solucionat no vol dir, finals del 2020, no vol dir que en aquell moment ja siguem república, però que com a mínim ja hem desllorigat el camí per ser-ho. Potser en aquell moment el que tenim ja és una data d'un referèndum acordat. Llavors l'haurem de guanyar. Perdoni, aquests són dels que treballen a la Em pregunten què pot passar amb la Tamara i l'Adri. De moment l'Audiència Nacional avui ha deixat de conèixer perquè ha considerat que no és terrorisme i per tant no és de la seva competència, però segueixen les causes per desordres públics, És a dir, a l'1 d'octubre van haver-hi delictes, sí, però van haver-hi delictes puntuals. Si algú tira una pedra o una cadira contra un policia i el fereix, això pot ser delictiu, un delicte de resistència a l'autoritat, això, però és delicte del que serà responsable la persona concreta i amb unes penes petites. Això no vol dir que el president del govern sigui responsable d'una rebel·lió. Per tant, ara s'ha rebaixat molt quan ho troben de l'Audiència Nacional, però sí, i he dit que hi ha i seguirà havent-hi patiment, perquè l'Estat seguirà indiscriminadament. Contra els alcaldes van procedint contra uns sí, contra uns altres no. Curiosament, sense cap criteri aparent. Si després rasques una mica, veus que aquell que té possibilitats de guanyar, de revalidar en un municipi on doncs, si potser cascant el candidat republicà pot guanyar un d'un altre color, allà és on van, no? Algú hauria de moderar, no? Perquè... Perdó. Suposant que concedeixin l'indult sense demanar, lògicament, què passaria? Clar, de cada Europa quedaran molt macos, però llavors què passarà amb els altres imputats? Alcaldes, Capero, companyia. Abans de tot això serem república. Ah. Aquest és el meu pronòstic. No? I per tant tot això no toca. Si no som república, estem exterminats. Sí, perquè hi haurà condemnes duríssimes contra els nostres presos i contra alcaldes i contra... Al final tindrem 300 o 400 o no sé quants. I llavors els indults, tampoc m'ho crec, dels apoyaré, los indultos que piden, tampoc m'ho crec, no m'ho crec res, i a més ja estarà com que ara competeixen a veure, ja diran que es prohibeixin els indults i els altres que sigui amb tortures, clar, com que hi ha aquesta competència. Pensar que quan érem petits, abans ho comentàvem, Vox era el nom d'un diccionari, tu. Però suposant que el concedissin, que amb els altres quedarien tots amb el cul en l'aire, no? Si no hi ha canvis polítics, ho tenim fotut. Pertanyem administrativament avui a un estat que té tota la força, i per tant una de les coses que sempre repeteixo és que malgrat que costi, nosaltres ens hem de mantenir com un moviment pacífic i cívic, malgrat que hi ha moments difícils, i això la gent jove i la gent dels CDRs els hi costa, però això és el que ens dona força. El dia que ens passem una miqueta,
els hi justificarem que puguin actuar, que puguin decretar mesures d'excepció i que Europa els hi aplaudeixi. Per tant, malauradament hem d'anar amb el clavellet a la mà, malgrat ells apliquin tota la repressió que tinguin per convenient. La nostra victòria és aquí i la nostra victòria vindrà per Europa, malgrat que avui entenc que costi creure-ho. Vindrà perquè és insostenible, no només perquè és una vergonya per Europa i perquè l'opinió pública, clar, no hem d'anar a buscar els líders europeus, el club d'estats que seuen a la mesa del Consell de la Unió Europea, que això és un club d'estats i no se surten del guió. Hem d'anar a l'opinió pública dels països europeus, a les forces parlamentàries, a la premsa, tots aquests que són els que han de pressionar. Però a part que és una vergonya, a Europa el que li interessa és la pasta. I llavors ni catalans ni tot això els hi és igual. No? Però com que Espanya no podrà pagar i aquí tenim un conflicte polític que és un conflicte social i que pot esdevenir un conflicte econòmic, Europa intervindrà. Vinga, el 27. Perdó, bona nit. La diferència entre la petició de penes de la Fiscalia i de l'Advocacia, pot comentar una mica això? Sí, de l'Advocacia, sí, puc comentar que no val la pena comentar-ho. No, i m'explico. Lo de l'Advocacia és un brindis al sol. Al final el Tribunal té tot el marge entre el zero i el que demana el que demani més. Vox demana 74 anys, perquè diu que no hi ha un rebel·lió, dos rebel·lions diu que hi ha Vox, i organització criminal i a més agravante de racismo, 74 anys demana, o sigui, vol que sigui hereditari. Un moment, dic, seria, dic, jo no crec que el Tribunal Suprem passi del que demani la Fiscalia i s'alinei amb Vox, tot i que la frase no seran capaços de, fa un any que l'he retirada del meu vocabulari perquè ja m'he enganxat moltes vegades als dits. Però, per tant, tenint en compte que Vox demana 3 o 4 penes d'amor amb grau màxim, o sigui, no una pena d'amor normaleta, no un grau màxim, no? I que la Fiscalia demana 25, 17, 16, i que per tant el Tribunal pot anar entre 0 i el que demana el màxim, que l'Advocacia demani 2 o demani 4 o demani 14, és absolutament intranscendent, no té absolutament cap importància. No? I és el gest, doncs si és el gest, viva el rei. No? Permeta'm una pregunta. Quina deriva creu que prendran els partits populistes com Vox, Ciudadanos, que actualment se'ls permet tot, violència, insults, qualsevol tipus d'acció, fins i tot estan promocionant la pressió al fiscal general, al partit Vox, quan des d'Europa, via Alemanya, comencin a haver-hi indicacions, instruccions de suavitzar i reconduir la situació cap a un referèndum o cap a un indult? Com creu que pot anar a la deriva d'aquests partits que estan sembrant el que sembren actualment? Bé, un dels problemes que tenim actualment des de la visió europea és que certs sectors d'opinió pública qualificada europea es pensaven que el problema era amb la dreta, que com que manava el Rajoy, era el problema. Ara ha arribat el Sánchez, ara ha arribat el Polibó. Tant de bo m'equivoqui amb els meus pronòstics i en Sánchez ho arregli tot. Però si com apunta, en Sánchez seguirà sense arreglar res, perquè ni mana dintre del PSOE i dintre del PSOE té quinta columnistes, llavors Europa visualitzarà que el problema no és que mani l'esquerra o que mani la dreta, el problema és de tot el sistema polític espanyol. No? I si a sobre tenim gent que va fent coses aquestes i aplaudint el Valle de los Caídos i tal, doncs millor, millor perquè més clar es veurà tot. No estic demanant el vot per Vox. Hola, bona tarda. Una pregunta una mica tècnica i per corroborar el que diu la regidora. Com es pot parlar de separació de poders si el màxim tribunal espanyol, que és el Constitucional, a l'article 159 de la Constitució, diu que 4 es triaran al Senat, 4 al Congrés, 2 al Govern i 2 al Consell General de Poder Judicial. De 12, 10, bueno, 8 al tria al legislatiu, 2 a l'executiu i 2 al poder judicial. On és la separació de poders dels tribunals? Doncs no ho sé. El Consell d'Europa ja ho ve dient des de fa temps. Va fer un informe que es diu Greco, que és el grup de lluita contra la corrupció. Ho va dir el 2013, ho va repetir 2016, 2017, 2018
i a més cada vegada més contundència, perquè va suggerir una sèrie de mesures i constata que no s'han aplicat cap, que el gran problema que té, el problema és a la cúpula del poder judicial. Els jutges de base fan la seva feina bé, alguns millors que d'altres, no? Però els jutges de cada dia a Espanya es cursen al voltant de 35 euroordres i es concedeixen gairebé totes, perquè la majoria de jutges, alguns millor que d'altres, fan bé la seva feina. El problema està a la cúpula. El Tribunal Constitucional està nomenat pels polítics, perquè em diguis el govern, el Congrés, és igual, entre el PSOE i el PP. Ara els de Ciutadans volen fotre cullerada. No? El Consejo General del Poder Judicial el nomenen aquests. El Consejo General del Poder Judicial és el que anomena el Suprem, i per tant són els que després decideixen qui paga les hipoteques. Després el Sánchez d'avui, això és un apunt del dia, el Sánchez de dir ara un decreto ley y que lo van a pagar los bancos, sí, i no ho cobraran amb el preu de les hipoteques, però a ell ha quedat molt bé. No? La importància és què passava amb les que ja s'han pagat, que ara diguis, sí, els bancs és igual, ah, sí, no, pues ara nada, le cobraremos, mire, ¿sabe qué? Le dejaremos más dinero de... En fi, la banca sempre guanya. Però, tancat aquest parèntesi, el Consell General del Poder Judicial es nomena a tots els magistrats del Tribunal Suprem, els presidents de l'Audiència Nacional, dels Superiors de Justícia, i aquests són els que decideixen les causes de... Els dos poders sempre, la dreta té majoria sobre l'esquerra, sempre, perquè pel sistema d'oposició a la judicatura a Espanya, que comporta acabar la carrera i tenir la possibilitat d'estar 3 o 4 anys o 5 estudiant en oposició, això ja produeix un biaix que és gent de famílies benestants qui més s'ho pot permetre. No vol dir que no arribi gent que és molt valuosa o que dintre d'aquesta gent benestant sempre, a les bones famílies sempre hi ha un fill progre, però són una minoria. No? I per tant, el poder judicial en general està desviat cap a la dreta. No? Però quan hi ha els cupos aquests per nomenar els magistrats del Tribunal Suprem, la dreta, que és la que té més poder, sempre es queda la sala segona i la sala tercera. La sala tercera és la contenciosa administrativa, la que per tant pot controlar a l'administració o dir qui paga l'impost d'actes jurídics documentats, i la sala segona és la que jutja tots els temes penals de forats, i per tant doncs el tema que ens ocupa del procés o si determinat polític ha fet un màster de veritat o li han regalat, tot això jutja la sala segona. I després la quarta, que és la laboral, aquesta li donen els progres, i a la sala social aquesta sí que hi ha una majoria de jutges progressistes, però això els dona igual, després ja ho arreglen amb els convenis col·lectius. Per tant, no hi ha separació de poders, però no perquè ho digui jo, perquè hagi vingut ara amb ganes de criticar l'estat espanyol, sinó perquè ho ve dient el Consell d'Europa des de 2013 de forma reiterada i cada vegada amb més contundència. Bona nit. Una pregunta, tornarà a haver-hi una altra euroordre? Podria ser, podria ser. És insòlid. La normativa, i deia que es dicta unes 35 diaris i es concedeixen gairebé totes. Que es retiri una euroordre és una cosa que no s'ha vist mai enlloc. Que es retiri i es torni a presentar i la segona sobre t'equivoquis de casella, això que quan ja t'han resolt i t'han dit per això sí, per això no, la retornis a retirar, no. Per tant, dintre de les hipòtesis de l'euroridícul, és possible que hi hagi una tercera euroordre. És possible, sí. Estem preparats? Alguna més? Bon vespre. Jo no li volia fer una pregunta, jo li vull fer un prec. Quan parli amb el president, li diu que Montblanc, la Conca i Catalunya estaran on vulgui que ell estigui. Així li faré saber. Moltes gràcies. Tot això, si ho tirem endavant, serà gràcies a la gent. I la gent ho tirarem endavant amb els partits, tant de bo, sense els partits o contra els partits. La gent ho tirarem endavant perquè la gent volem unitat. I cada vegada que el president ha intentat impulsar plataformes unitàries, no li han posat fàcil. Per tant, jo també aprofito això per animar-vos a tots a apuntar-vos al Consell de la República i a la Crida, que són plataformes que tenen aquesta vocació de ser transversals i de ser unitàries. Aquí, una pregunta. M'ha semblat entendre que bona part de l'èxit d'això passa pel tema econòmic amb Europa.
Europa també sap que Catalunya porta un 20% del PIB espanyol i que sense Catalunya, Espanya no sé de quina pota coixejarà. Permetran això? Sí, ja veurem les condicions que ens tocarà pagar, eh? Però bueno, ja paguem ara més del que ens toca, no? Ja I bueno, ja paguem, eh? I ens tocarà pagar, i el dia que hi hagi una separació acordada, un referèndum i tal, ens tocarà assumir més deute segurament de la que ens correspondria. Però si això és a canvi de partir llavors poder fer un país nou, no tenir l'estat, hi ha molts problemes, eh? Catalunya té una economia que creix perquè és una economia productiva, una economia dinàmica, s'estan instal·lant, malgrat tota la crisi i malgrat el rei, oi, que te vayas aquí, que... malgrat tot això, aquí estan venint tecnològiques, estan venint companyies d'alt valor afegit, eh? A Madrid, a Espanya, hi ha una economia especulativa, una economia de l'IBEX, que en bona part ve d'empreses desestatalitzades, empreses que eren antics monopolis que s'han privatitzat i que estan als amiguets del règim, no? Com passa amb totes les que són subministradores dels subministres bàsics, energètiques, telefonia, totes aquestes ja sabem de d'on venen. I per tant, l'economia catalana és molt més potent malgrat totes les dificultats que tenim, malgrat que no tenim encara el corredor mediterrani, malgrat que ens posen pals a la roda a qualsevol tipus de normativa que volem fer. L'economia catalana, però això no és d'ara, això no és mèrit del Puigdemont, això ve del llibre del Consolat de Mar. Catalunya ha estat de sempre una economia dinàmica, una economia basada en el comerç, en el lliure canvi, i en canvi la Castella ha estat una economia terratinent, una economia latifundista, una economia en termes econòmics, una economia extractiva. I per tant, vull dir, el dia que ens donin les eines, per molta motxilla que ens carreguin, estarem molt millor. Alguna pregunta més? El terror. Jo. Una cosa, després del judici els presos els tornen aquí o es queden a Madrid? I una altra pregunta, 1.000 imputats et tenen prou o en buscaran més? Tu calla per si de cas, eh? Sí. Que amb aquest mocador que tens tots els números, eh? Si segueix manant el PSOE, han dit que els portaran cap aquí. Però clar, tots són incerteses. De tota manera, els nostres presos estan molt sòlids. I d'acord que per les famílies és millor que estiguin aquí, però aquí estan en una presó també. Aquí estan en una presó, no us penseu que aquí estan en un lloc idíl·lic. D'acord que les famílies tenen més fàcil anar, les defenses sí que és un gran avantatge ara poder preparar en unes condicions horroroses, tremendes, tenir que preparar la defensa d'una causa amb milers i milers i milers de folis amb aquestes condicions. I per tant esperem que els tornin, però en tot cas els presos estan conscienciats i resignats, saben que són presos polítics, estan molt forts ells, saben, en Cuixart, jo cada vegada que els veig surto amb un xute d'energia, l'últim dia està content, mira, m'han portat 8 llibres, abans no tenia temps de llegir, ara m'ho estic llegint tot, quasi t'han fet un favor, no? No, però en Cuixart, per exemple, deia coses com aquestes. Diu, ara quan ve el meu fill, una hora i mitja, cantem, juguem, ballem, li explico un conte. Dic, quan jo era petit el meu pare no ho feia, en aquella època tampoc es feia, no? Dic, serà una hora i mitja, però en comptes de planya, hem d'anar només una hora i mitja, l'aprofito tant que estic contentíssim. Estan molt positius, saben que això pot anar per llarg i estan preparats, i ells demanen que, escolta'm, que no caiem amb la trampa que ens està posant l'estat espanyol de que en comptes de demanar la independència o la república demanem la llibertat dels presos, que no han de ser ells monedes de canvi. I si poden buscar més, sí, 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 tan bèstia ferida. Sí. Què guanyarem i com ho guanyarem? Guanyarem la república amb civisme. El referèndum o guanyarem la república? Guanyarem el referèndum i la república. Com? Votant més sí que no. No entenc què vol dir com. Sí, que sí. Que guanyarem.
perquè, insisteixo... No, no sento ara, no sento. L'estat espanyol no canviarà. No. Igual, com ho farem per guanyar aquesta república? Perquè el referèndum vindrà imposat per Europa. Passaran coses que faran que Europa imposi el referèndum. Ja donem per segur que el referèndum també el guanyarem? Això esperem, si el perdem, culpa nostra, clar. A veure, hi ha algun estudi que situa ja els partidaris de la independència al 59%, eh? Penseu que els 2.200.000, a les darreres eleccions del 21 de desembre, a les eleccions del 21 de desembre, on perquè guanyés Ciudadanos van mobilitzar tot el que no us podeu ni imaginar, no? I per tant va ser la màxima cota de participació que segurament no es tornarà a assolir, un dels problemes que va haver-hi és que el vot exterior va estar absolutament boicotejat, absolutament boicotejat, i el vot exterior és majoritàriament per forces republicanes, majoritàriament, ja de tot, òbviament, però molt majoritàriament. Per tant, són més dels que estan dient. No? A més, fan la trampa de comptar com no tots aquells que no han votat o Esquerra o Junts per Catalunya o la CUP. Escolti'm, dels comuns ja s'ha vist que hi ha faccions, per tant vull dir que hi ha molta gent que no ha votat perquè, perquè no li acaba de convèncer això, però com un referèndum podria votar. I al revés també, però som majoria. Ara, clar, hem de mobilitzar tothom. Quin tipus de boicot podríem fer al poble, senzill i clar, des de casa nostra? Jo avui he vingut sense el meu advocat i... Perquè vostès, tot el rato que estan parlant, estem escoltant estem que atents. Tot és econòmica, economia, no. Diners... L'economia és important. I no. Si el poble anés, per exemple, a la banca, que és la jefa, anés a la banca i senzillament traguéssim els quatre rals que ens queden, perquè vostè diu que ens venen dures i madures... Els quatre rasca, un darrere l'altre, quin mal ens faríem nosaltres, molt? O faríem mal amb algú? Una de les coses, primer, hi ha coses que sense el meu advocat no contestaré més preguntes, si presentem a mi abogat. Perquè aquella senyora és molt valenta, però jo no tant. La segona, he dit i he insistit que una de les coses importants que ha passat i que no va poder passar abans, primer per la detenció a Alemanya i després perquè hi han hagut molts problemes, és la constitució del Consell per la República. Hi ha coses que des d'aquí no es poden fer o impulsar o que és molt més difícil. Estem atents. Això ja està bé. I ahí lo dejo. Però des de casa? Des de casa què puc fer jo? Mira el Twitter que diu el Consell de la República no, i fer cas. I per exemple... Té Twitter o no? No. No? Doncs miri. Soc passada de moda. No. I per doncs, exemple... Escolta'm, en aquest pentinat no es pot ser passat de moda. Demà mateix, compte de Twitter. Però el poble podria tindre alguna força anant al banc que ens estan torejant per tot arreu i treure els quatre estalvis nostres? Com els hi sentaria tot això? Vinga, següent pregunta. No m'ho pot dir. Pues a veure si ho comencem a fer, perquè es fa el forat però i la rajola. De forma coordinada. Coordinadet, Twitter, coordinadet. I mira què piula el Consell de la República. Vale, gràcies. Qui més no té Twitter aquí? Va. Abans hi havia molta diferència, entre viure a Barcelona o viure a Montblanc, avui no n'hi ha cap. Bueno, aquí fa més fred, però a banda d'això no... ja es menja millor. Alguna pregunta més? Allà, darrere. Alguna pregunta més és el nom el de... No, no, és APM, el fax. Associació Professional de la Magistratura. Sí. Ja vinc, ja vinc. Gràcies, aquí darrere també hi ha gent, Bé, jo ja he empadronat al Consell de la República. Empadronat no és la... No és la paraula? Bueno, de tot això, vale.
Aceptamos empadronado com a animal soc, de companyia. Soc vinga, ciutadà sí. De la República sí. Catalana. Això sí, ets sí. És ciutadà. Molt bé. Llavors, volia saber quan es formarà la cúpula del Poder Judicial de la República Judicial? Catalana? No, del Poder Judicial i... o de la... No, perdona. No, del Poder Judicial o de la República Catalana? La cúpula del Poder Judicial de la República Catalana? Primer, hem de tenir República Catalana. Després, això, cada mes, això va ser una de les una conversa molt extensa que teníem en Puigdemont, una de les primeres vegades que anava a Bèlgica. El sistema que es preveia a la llei de la transitorietat a mi no m'agrada gens, i això li vaig dir, li vaig donar els meus arguments i ell també ho té clar. No podem fer un sistema que sigui com l'espanyol una mica millor, hem de fer-ho radicalment diferent, ha de començar pel sistema d'accés dels jutges a la judicatura. No pot ser que els jutges estiguin allunyats amb el sistema actual. Una persona acaba la carrera, està 3 o 4 anys de socialitzat, estudiant, els anys de joventut, quan tindria que estar descocat, està d'això, i llavors surt i l'envien a un poble petit, el guàrdia civil se li quadra i clar, veu un que fuma un porro i a la presó. No pot ser, els jutges han d'estar imbricats a la societat. Hem de començar per canviar radicalment el sistema d'accés. Sí, l'altra cosa és... Allò que va passar al setembre amb els comptes de la Generalitat, volia un aclariment. Si realment van bloquejar els comptes, qui va ser? Si van ser els bancs que van actuar il·legalment complint les ordres del govern espanyol, o si va ser legal o no va ser legal que els bancs on hi havia els comptes de la Generalitat es bloquegessin i es posessin a disposició del govern espanyol o d'economia de l'estat espanyol. El que va ser il·legal és l'actuació del govern espanyol, decretant unes mesures d'intervenció per les que no tenia cobertura jurídica conforme al seu ordenament jurídic. Llavors els bancs el que van fer és obeir allò que venia d'una ordre, que tampoc van posar cap massa voluntat per desobeir la majoria d'ells, també és cert, no? Però els bancs van obeir unes ordres que eren, al meu entendre, manifestament il·legals. Prova, d'altra banda, fefaent de que no va haver-hi una malversació, perquè si hagués hagut una malversació els responsables serien del Ministeri d'Hisenda, no de la Generalitat. Alguna més? Hola, preguntar si tindrem judici televisat. Això demanarem, no sabem. La lògica diria que sí. El tribunal té possibilitats de restringir l'accés a la premsa, però ho ha de justificar el perquè. Jo m'imagino... per tant, seria molt difícil que diguessin en un judici com aquest que no accepten la presència de mitjans. Jo el que m'imagino és que faran una cosa com van fer el 9N, que en comptes de deixar d'entrar càmeres, que faran ells la senyal. És a dir, que no deixaran càmeres que puguin realitzar i agafar primers plans i tal, sinó que faran com es va fer el 9N, una imatge fixa, i que serviran ells la imatge als mitjans. Però jo espero que el puguem veure. Però... estem parlant d'Espanya. I els observadors internacionals? El mateix. Seria un altre escàndol que no els permetessin, però... I en aquest bri d'esperança que ens ha donat, serem l'enveja d'Escòcia? Serem la... l'enveja d'Escòcia. No, els escocesos. Jo envejo els escocesos que han pogut fer el referèndum i no els ha pagat ningú. No. Els escocesos o els caledonis, o els quebequesos. Alguna més? Sí. Però de peu, La pregunta i la resposta, Jo ara estava rumiant i llavors amb un d'aquests facts, no sé si va ser vostè o un altre, és igual. Llavors ara jo pensava, allà van explicar que els presos que hi ha ara a la presó, els polítics que tenim, els presos polítics que tenim ara, que els allargaven la presó preventiva perquè no podien estar jutjats sense que fos jutjat primer el president Puigdemont.
No. Això és cert o...? No, no, no van així. Això és la tesi del Pérez Royo. El Pérez Royo és un catedràtic jubilat ja de dret constitucional de Sevilla. I ell manté una... Jo vaig estar dinant amb ell fa una setmana, més o menys, eh? I no estic d'acord amb el que ell diu, que és molt correcte des del punt de vista constitucional, però des del punt de vista processal no és correcte. Intento explicar-ho molt simplificadament. La tesi del Pérez Royo és que, com que el Puigdemont no podrà ser jutjat, no es pot obrir judici contra ningú. Els que es dediquem al processal diem això hauria d'operar al moment de la sentència. A veure, tots dos partim de la premissa que no hi ha delicte. I com que no hi ha delicte, no hauria d'haver-hi res. Però si hi hagués un delicte, el fet de que no estigués el president no impediria jutjar els altres. Una altra cosa és que els altres es poguessin escudar. No, escolta, jo no tinc responsabilitat perquè jo veia ordres d'un president i tota la responsabilitat per ell. No? Per tant, podria ser un motiu per no condemnar-los, que tampoc ho serà, eh? Però no un motiu, com diu ell, entenc jo i entenen tots els advocats de la defensa, per no poder obrir el judici. Clar, és que a mi em va quedar una miqueta el que va dir aquest senyor. Llavors penso que ara no entenc com venen aquests judicis. Perquè ell parla des de la teoria constitucional, però li falta la pràctica, clar, els processalistes, jo sempre dic a la universitat, els internacionalistes miren el món des del meteosat, i diuen esto en Holanda, esto no sé què. I en canvi els processalistes anem amb moto, anem al jutjat d'aquí i el d'allà i sabem com funcionen les coses diferent de com marca la llei. No? I llavors aquests teòrics de vegades diuen coses que a la pràctica no són aplicables. I ens ha causat diversos incendis. Per exemple, amb una intervenció anterior seva al fax, va dir que se'ls tenia que posar una querella al Llarena. I llavors van sortir els querellants per la República i vam tenir un lío de por, perquè nosaltres teníem la nostra estratègia, teníem accions programades, la demanda no es coneixia però ja estava preparada, i la feinada que vam tenir per parar els querellants per la República que esperessin el moment oportú. Ens ha provocat alguns incendis, amb bona voluntat, però nosaltres aquí som un grup gran de gent que portem moltes hores donant-hi voltes, planificant estratègies, hi ha coses que s'expliquen i coses que no es poden explicar, òbviament, i potser ens equivoquem, però tenim moltes hores de reflexió, i de vegades ens fa por que vinguin francs tiradors amb la més bona voluntat i ens perjudiquin una estratègia que tenim dissenyada. Sí, un parell de preguntes breus. Primera, per curiositat, quants advocats defensors hi han ara treballant pels presos catalans? Buf. No t'ho sé dir, perquè... a la causa del Suprem crec que hi ha 16 o 17 advocats, bueno, dos ens han fet fora. A la causa de l'Audiència Nacional hi ha 3. Al tribunal, al jutjat d'instrucció 13 hi ha no sé quants, al jutjat d'instrucció 7 no sé quants, a moltes poblacions de Catalunya hi ha, però clar, d'entre aquests que t'he dit de l'Audiència Nacional jo en sóc un, però al meu despatx estem 9 que ens estem dedicant a això, no? I tenim un despatx col·laborador que són 5 més que també s'estan recolzant amb coses, no? I per clar, nosaltres portem els temes penals, portem no sé quantes denúncies en nom del 75, m'has dit aquest matí, 75 denúncies en nom del Puigdemont, del que li diu que te violen i t'embarassen i no sé què, això és llibertat d'expressió, del que diu que li fotrà dos tiros, i no, això és una broma, del que diu no sé què, i el home si lleva minifalda com no li van insultar, doncs portem recursos d'empar, contenciosos administratius, un tema de marques d'allò del Puigdemont, per tant, l'equip és gran perquè cada despatx darrere hi ha molta gent i col·labora molta gent. I a més he de dir que hi ha molts advocats de tota Catalunya que s'han ofert per col·laborar i que col·laboren amb tot. I que quan demanem qualsevol cosa, entre els advocats des del primer dia tenim una unitat absoluta, tenim un xat dels advocats defensors i no hem mirat mai si defenses clients d'Esquerra o clients del PDeCAT o de la CUP. I tant amb en Benet Sarelles de la CUP, com amb l'Andreu Bandeneide i el Gonzalo Boye, que defensen imputats d'Esquerra, com amb el Jordi Pina, amb la resta, o els d'Òmnium, o els de l'Assemblea, la col·laboració és total. Jo ara a la causa del Suprem no hi soc, però segueixo col·laborant amb coses que ja tinc estudiades i segueixo ajudant amb ells. És a dir, que és total. Per tant, el número d'advocats que estem ficats en això devem ser moltes desenes, però no ho sabria dir perquè cada despatx hi ha gent de suport.
Llavors, per altra banda, també ha comentat molt que tot el procés pot arribar a bon port gràcies a Europa, possible referèndum pactat... Gràcies a molts factors. Però jo la pregunta que li vull fer és més aviat el nivell polític català. Ara mateix estem en una autonomia, amb un president i un govern que s'aguanten amb pinces, amb una oposició de la CUP que dificulta tot plegat que pugui tirar endavant el lideratge, quan estem parlant a 8 anys vista, 6 anys vista, 5 anys vista, quines perspectives té que el govern d'aquí català pugui aguantar aquests anys a vista amb la divisió que hi ha a nivell de partits, no del poble, per sort? Hi ha coses que s'han de fer des de les institucions catalanes i coses que s'hauran de fer des de fora. Certament la manca d'unitat dels partits és una dificultat afegida, però mentre la gent estem unida, i la gent ho estem, no? I la gent, i quan anem a mobilitzacions, concentracions, no preguntem, jo no l'he preguntat a la regidora per quin partit és regidora, anem tots de la mà, això ens dona molta força. És possible que tinguem entrebancs i que tinguem dificultats, i és possible inclús que s'hagin de convocar noves eleccions, però les accions bàsicament a partir d'ara s'han de fer des de fora, perquè aquí estem amb un, no estem ni en una autonomia, estem en una autonomia intervinguda, estem absolutament intervinguts. Cada vegada que fem alguna cosa que no els agrada ve el Tribunal Constitucional, el govern espanyol que impugna, els altres que ens retallen, llei d'harmonització que no ens deixa fer, ni coses que no tenen res a veure amb el procés, polítiques assistencials d'habitatge, de pobresa energètica, d'horaris comercials, res, no podem fer res. Som menys que una autonomia. Bé, bona tarda. No, pare, sempre parlem d'Europa com, diguem, l'esperança pel futur tant del referèndum com del tema independència. I bé, ho pot ser, ens està servint, és evident, però, a veure, situem-nos en unes eleccions europees. Resultats en què puja extrema dreta, a punta pala, dreta, amb capacitat de governar, com és el cas d'Itàlia, cas d'Hongria, parlant de països petits, posem-nos a Alemanya i França. Puja l'extrema dreta i si no tenen capacitat de governar, com mínim, tenen capacitat d'influir en el govern. I per tant és fàcil que en aquests països el nivell de qualitat democràtica baixi. Baixi molt, comencin a tancar periodistes, com aquí, cantants, com aquí, comença a baixar la qualitat democràtica. De fet, ja hem vist que el tema dels refugiats els hi porta una mica fluixa, per parlar de manera clara. Llavors, s'està plantejant un sistema d'aliances internacionals, més que res perquè, a veure, ara som la prioritat perquè Espanya és molt bèstia, i ho seguiran sent, però quan l'ultradreta ragi, potser passarem a la llista de nivells repressius a Europa, no serem els primers, i si no tenim un sistema d'aliances, fortalesa no en tindrem. Vàries coses. Primer, abans ja ho he dit a l'anterior intervenció, que no és només Europa. Europa pot ser un catalitzador. Aquí l'element més important és que nosaltres ens mantinguem ferms, i que aquest terra dels 2 milions no el baixem, i que al revés que el anem pujant i que siguem una majoria clara. Això és el més important. Segona cosa, hi ha una crisi o una múltiple crisi, una crisi molts fronts de l'estat espanyol que s'està desmoronant. És un estat i per tant aguanta i encara és molt fort, però totes les institucions importants de l'estat estan en crisi, i això acabarà qualsevol dia, per la bestiesa més petita, s'anirà tot en orris. Quan parlo, tercera cosa, d'Europa, no parlo exclusivament de la Unió Europea. La Unió Europea és important, però Europa són moltes més coses que el Club d'Estat de la Unió Europea. Europa són opinions públiques, Europa són molts instituts, organismes, poders econòmics, poders fàctics, Europa són moltes coses. I última, jo deia abans que si algun dia ens ajuden, no és perquè pensin que els catalans són més simpàtics i ni inclús perquè els espanyols són molt bèsties, perquè efectivament amb els refugiats han mirat cap a una altra banda, sinó perquè veuran que tenen un problema econòmic molt gran, i que per tant el deute espanyol, clar, Grècia va tenir una intervenció econòmica, Espanya no, Espanya va tenir un rescat bancari sota aparença de pseudointervenció europea. Quan arribi la crisi del deute, les crisis econòmiques que li venen a Espanya, Espanya serà objecte d'una intervenció. Recordeu que a Itàlia van canviar la troika un primer ministre,
van treure el que hi havia i van posar un altre. I per tant passaran coses. Jo tinc classe demà a les 10. Demà a les 10, vale. Fins demà a les 10 podem estar aquí. No, no, he de marxar abans, perquè... Ha fet el comentari de que s'atansa una nova crisi espanyola. Les últimes crisis sempre s'ha apartat el PP i ha enganxat de ple els socialistes. Sembla que torni a passar això. Això sembla que afableixi els socialistes i enforteixi el PP. I quina diferència hi ha? Jo solo veo españoles. No? Vostè... No, és igual. Vostè que té fil directe amb Puigdemont, va ser una estratègia política... Te'l passo? No. Va ser una estratègia política que marxessin uns quants i es quedessin? Ell ho ha explicat, el llibre que ha escrit ho ha explicat i cadascú va poder decidir el que va voler. És una decisió que és gens fàcil. Primer que es tenia que prendre... en poc temps i amb unes condicions molt adverses. El que marxava sabia que potser es tenia que quedar 20 anys, perquè si no passés res de tot el que venim especulant aquí, doncs a l'exili duraria 20 anys fins que prescriguin els delictes. El que marxa, i clar, cadascú té la seva situació personal, familiar, és molt dur que ara t'agafin d'aquí 20 anys a fora i molta de la gent del teu entorn potser no els tornes a veure mai més a la vida. A més, quan marxaven, tampoc sabíem, quan vam afrontar la primera euroordre, l'objectiu que teníem era arribar fins al 21 de desembre per poder mantenir la capacitat per fer bé les eleccions. No? Tampoc sabíem com acabarien, de moment han anat bé, però sempre és una incertesa. Els que es quedaven aquí, ara sabem que han tingut presó, i abans sabíem ja que el risc de presó era molt elevat, però hi ha qui especulava que seria una presó curta. I aquí pensava que si estava aquí un temps a la presó després sortiria més enfortit. Per tant, hi havia tota una sèrie de valoracions personals, familiars, polítiques, que cadascú va fer i cadascú va decidir el que va voler. Els que estan exiliats, les famílies estan en lloc? No, les famílies estan aquí. Les famílies, en el cas del president, la dona treballa a Girona amb un diari, les filles van a un col·legi a Girona i no volen normalitzar aquesta situació excepcional. A més, la vida dels exiliats i principalment la del president no és gens fàcil. El president no està en una presó, d'acord, està molt millor que qualsevol que sigui en una presó, però ell no pot passejar-se tranquil·lament per Waterloo. Recordeu que quan va anar a Dinamarca ja va venir un brètol que li va fer l'incident aquell de la bandera. De la mateixa manera, i ell és un problema per l'estat espanyol, ell si surt és perquè va en un acte i amb unes mesures de seguretat. Ell no pot sortir a donar una volta o estirar les cames o anar a un cine o a sopar por ahí. No pot fer-ho, per tant ell està tancat a dintre de la casa. Bueno, per això estem... Sí, clar, la situació no és fàcil. És un problema per l'Estat. L'Estat, tot el problema és el Puigdemont. Tots els altres són secundaris per l'Estat. Alguna més? Doncs a la sortida us signaran el certificat i val pel màster. Podeu recollir el títol. Moltes gràcies a tots i ha estat un plaer.